A les finques de família Torres, moltes de les vinyes que conreem es troben envoltades de boscos que procurem gestionar d'una manera sostenible, per tal de preservar la seva biodiversitat i vitalitat, posant una especial atenció a la prevenció d'incendis forestals. Avui estem en una de les nostres finques per tal de presentar aquest projecte de gestió forestal de més a prop. Hola, Virgínia. Hola, Esther. Bon dia. Bon dia, què tal? Bé, aquí els tenim, no? Sí. Els cavalls. Sí, sí. Sí que veiem que estan fent aquesta tasca, no?, de neteja del sotabosc. Sí, super. Què estan menjant ara? Doncs mira, la Nut ara mateix està menjant aritxo, ara estan buscant també, que suposo que amb les pluges ha sortit el fenàs, també els hi posem una mica de farratge perquè mantinguin el seu pes i com veus, tots estan esplendorosos i bueno, fomenta que obrin camins. Clar, i que explorin com noves zones del bosc, no? Una mica que puguin anar fent aquesta tasca d'una manera com més equilibrada, no? Per diferents zones de la finca. Vols que anem a veure els cavalls més de prop? Podem apropar-nos-hi? Sí. Genial, doncs som-hi. Ell és el Pau, que és un mascle, i després tenim 3 femelles, la Nut, l'Argila i la Sàlvia, i el Saüc. I aquests són en tenim 7 cavalls a l'associació, però 2 no estan aquí, per qüestions físiques. I quin és l'objectiu de l'associació? Bueno, l'objectiu de l'associació és millorar la qualitat dels boscos per fomentar una vida més saludable en el futur en aquest planeta, tot i que aquests cavalls provenen de situacions de maltractament i abandonament. Nosaltres no som un santuari ni un refugi, però sí que, ja que ets responsable d'uns éssers vius, que visquin de la manera que la seva natura els ha preparat. I aquest bosc veiem que ha experimentat un canvi des de que es van introduir els cavalls fa uns mesos, no? Vull dir, veiem com han anat obrint aquests camins i això, com fan aquesta tasca una mica de prevenció d'incendis, no? I vosaltres com heu anat veient una mica aquesta evolució? Molt positiva, molt ràpid, més de la que ens pensàvem, sobretot en el tema d'obrir camins, això també facilita i fomenta pas de la biodiversitat tant en fauna com en flora. I aquest bosc ha sigut ideal una mica per establir aquesta col·laboració perquè prèviament va haver una gestió forestal, no? I vam fer una aclarida i ara els cavalls hi poden pasturar també una mica lliurement, no? I fent aquesta tasca de neteja del sotabosc, no? Sí, aquest bosc és perfecte, sobretot per això l'esclarida ha fet que creixi la vegetació, llavors no és tan dens a nivell de pinassa i es facilita el moviment dels cavalls, i Torres ens ha facilitat aquest espai també contribuint a que puguem garantir les seves necessitats bàsiques, com és accés a l'aigua, a pastura, a moviment i a una vida acord a la seva naturalesa. Avui, amb la Virgínia, hem pogut conèixer un dels projectes que fem en Família Torres de silvopastures amb cavalls, que suma altres col·laboracions i actuacions que duem a terme per la conservació dels boscos i del medi ambient.